Hola, molt bona vesprada. Temps de Magazine a Telesafor. Avui saludem des dels estudis de Telesafor, la seua televisió. Ja saben que també poden acompanyar-nos a través de la web telesafor.com. Allí estan tots els programes que anem emitint així, en la seua televisió. Avui volem recuperar una data que fa uns dies se celebrava el Dia Mundial contra el Càncer Colorectal. Vam parlar d'aquesta qüestió a través de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, la seva presidenta Maribel Codina, centrant aquesta xerrada en el programa posat en marxa des de la Generalitat Valenciana, programa de prevenció. Volem llançar el missatge de la importància de participar en ese programa de prevenció, la importància de la detecció precoç en este cas com en moltes malalties del càncer colorectal. I és es que la població que pot patir el este càncer, es a dir, edats entre 50 i 69 anys d'edat, tan sols el 50% d'aquest segment de la població participa en ese programa de prevenció de la Generalitat Valenciana. Per això volem fer aquesta crida a participar, parlar d'aquest programa d'elements, de, de factors de risc, factors que poden fer que també eh, pues, podem evitar aquest càncer colorectal. I per això ens acompanya una veu experta en la matèria per a donar-nos aquesta consciència de prevenció. Parlem a Beatriz Vilariño, ella es belleza de familia y trabajadora de la Asociación Española contra el Cáncer en Valencia. Beatriz, muy buena tarde. buenas Prada. Buenas Prada. Gracias por acompañarnos, eh, porque, comentaban es importante que tengan conciencia, eh, no donar rasquera ni a este tipo de cáncer, ni a CAP, pero en el cáncer colorrectal, queda la atención que es el 50% de la población, entre 50 y 60 años de edad, participa en el... Eh, en el programa de prevenció de la Tal vegada és perquè això no va en mi, mentre no ho tenim no li fem cas. Poden ser algunes de les causes. Moltes voltes també està relacionat en, en, en una falta d'informació adequada. Sí. N'hi ha voltes que també pot ser que, que la informació que n'hi ha genere algun tipus de rebuig per por o perquè després me faran una prova que jo no sé, mm. el de el desconeixement moltes voltes i la i la, la por de de a, a què me enfrente després eh, són coses que, que costen eh, d'entrar en la població. Mm -hmm. eh, eh, parlem a ti d'aquest programa, eh, de com funciona, perquè eh, es tracta, de, és, és super senzill, no? A més, la prova eh, no és eh, gens invasiva, eh, te la pots fer és super senzilla en casa. Mm -hmm. Eh, un poc aquest test, l'altre test, que te poden salvar la vida, com diu l'Associació Espanyola contra el Càncer. Exacte. El test, que de fet, eh, si comparem en el test que ara mateix probablement tots ens hem fet algun, del test mm. de la Covid, sí. en comparació és molt menys agressiu, perquè no requereix de fer res que no fem tots els dies. Mm. O qui no pot pues cada dos dies, però tots sí. anem al bany i és eh, agafar una mostra de la femTA i eh, en, un, en uns eh, recipients que ens manen des de salut pública al nostre domicili. vull dir que de fet no ens tenim ni que no ens hem de, ni de desplaçar del nostre domicili ah. i fem la la toma de, de la mostra i després ho acostem al centre de salut que, al que pertanyem i ja són ells els que s'encarreguen que d'enviar la mostra a, al laboratori. Mm. O sigui que és molt fàcil de fer. Molt Clar, fàcil. I a partir d'aquesta prova, d'aquesta mostra, arriba el resultat... Que ahí la tens, eh, el crit de de alerta és quan hi ha alguna resta de de sang, no? Exacte, exacte. Este test, que li diuen el tas, el test de sang oculta en, en la femta, sí. eh el que fa és veure si hi ha algun res de sang, perquè medis l'hemoglobina que nia en en la mostra canviem i això ens pot donar el indici de que alguna cosa no pot anar bé. Vol dir que un test positiu és igual a càncer? No. De fet, la major part d'ells no és igual a càncer. N'hi ha mm. un percentatge molt alt que a lo millor és per un altre tipus de morratxa, a nivell de, de morroides o d'alguna inflamació de l'intestí. I n'hi ha una, una, altra part de, de les persones que són positives que efectivament tenen alguna lesió que moltes voltes ni tan sols són càncer encara. Estan en un estadi tan, tan precoç que es pot tractar en el 90% dels casos. Mm. Així és. De fet, vostè ha dit la paraula precoç. Mm. La detecció precoç és fonamental eh, també quan estem parlant del càncer mm -hmm. colorectal. Exacte. Sí, perquè a més és, és un tipus de càncer que, que normalment no da molts símptomes eh, i i sí que tenim una prova que es pot aplicar a nivell poblacional que, que és molt bona per a fer una detecció de, de cribratge de la població. Sí. Aleshores, una prova que és eh, econòmica, que no és cruenta que no... i que se pot aplicar a tota la població, és una llàstima que no n'hi hagi més gent que se la faça. Claro. Perquè és un inici per a quedar-se tranquil i anar endavant i en el cas de que n'hi hagi un positiu, normalment es detecta tan en o sigui, en les fases tan inicials que les possibilitats de tractament són molt àmplies. Són molt àmplies. A, a, més, eh, parlant, eh, sembla un poc eh, superficial no parlar, però hem de parlar també de, de, dels costos econòmics. Eh, quan més s'avança, més es desenvolupa la malaltia, després eh, el cost econòmic que per a fer-li front és molt més elevat. Mm -hmm. no? Sí, i no parlem només del cost públic, també parlem del cost indirecte per a les famílies. Vull dir, eh, el, el fer front a un càncer eh, fa que un normalment no puga treballar. Clar. Estem parlant d'una població d'entre 50 i 69 anys. És a dir, la major part d'aquesta població diana que té el programa de, de cribratge de la comunitat està en edat la, de, activa laboralment. Sí, Aleshores, el fet de no poder treballar això també repercuteix econòmicament en les famílies. Clar, efectivament. Eh, trenca l'economia domèstica. Mm -hmm. eh, per això, recordem, important, i més quan aquesta eh, data que hem dit al principi, eh, més del 50%, bon el 50% de la població que pot patir de, de càncer colorectal, entre 50 i 69 anys d'edat, en tota la comunitat valenciana, no participen en el, en el programa. Eh, un programa eh, del qual es fa ressò, l'Associació Espanyola contra, contra el Càncer. Vostè és treballadora de mm -hmm. la de, de l'associació en, en, València. Correcte. Eh, per què? Com, com arriba a mm -hmm. lligar amb aquesta relació eh, com a metgessa de família amb l'Associació Espanyola contra el Càncer en València? Bé, bueno, pues, doncs, eh, a veure, la, la realitat és es que la, medicina de família uh. és una especialitat, com tantes altres. El que passa és que té un cognom que ningú coneix, que és el de comunitària. Sí. És a dir, jo sóc metgessa de família i comunitària. Això vol dir, vol dir que eh, prestem atenció també a la salut de les comunitats. Esta part de la medicina sempre m'ha apassionat i la veritat és que m'he mm, format molt perquè l'interès personal m'ha portat a això i eh, en la meva eh, experiència professional com a metgessa de família normalment no tenim massa temps per a, per a fer atenció comunitària. Mm i ahir va eixir l'oportunitat que em va donar l'Associació Espanyola contra el Càncer en València, que buscàvem un perfil de, metges, de metge o de metgessa eh, que, que estiguera més orientat a la comunitària. I vaig dir, eh, fantàstic, o sigui, és ah. la meva oportunitat d'encarar-me a aquest tipus de medicina. Eh, a cinc dies s'ha fet algunes cartes jornades sobre medicina comunitària amb professionals de diferents perfils i la veritat és que eh, queda palesa no? la, la, la importància i la riquesa d'aquest mm -hmm. àmbit de la, de la medicina. Eh, clar, després d'aquesta xerraeta, que anem a continuar desenvolupant en tres aspectes, eh, clar, podem dir que es pot previndre el càncer colorectal? en medicina les, o sigui, el sí i els no no serveixen. sí, no? No, no és una ciència exacta pel qual no, no podem dir rotundament sí o no. Però eh, sí que és de veres que n'hi ha una part molt grossa que sí que es podria previndre. Ara bé, parlem d'un tipus de prevenció o altra. Quan estem parlant de detecció precoç, és el que nosaltres parlem de, de prevenció secundària. Això vol dir que anem buscant que n'hi hagi una malaltia i agafar-la a temps per a poder donar opcions de curació. Mm. Si ens anem a, abans de que aparega la malaltia, eh nosaltres diguem que estem fent prevenció primària, és a dir, estem estem normalment hàbits de vida saludable, per evitar els factors de risc que ens poden dur a desenvolupar, en aquest cas, el càncer colorectal. Ah. Eh, tot es redueix a hàbits saludables, però aquests factors de, de risc... Eh... Podríem enumerar alguns d'ells? Sí, els podem, de fet, els podem dividir en, com en dos grans grups de factor de risc. N'hi ha alguns en els que podem inferir i n'hi ha uns altres que no. És a dir, Eh, totes les persones eh, tenim un, un bagatge genètic i una biologia que mm. no es pot modificar. Sí. Aleshores, n'hi ha persones que tenen certs factors de risc a nivell personal o familiar perquè pateixen o han patit una malaltia o tenen eh, familiars que l'han patit. Després està tota la part de factors que sí que, sí que podem eh, influir en ells perquè no, venen, no ens venen de sèrie, que és tot el que fem en el dia a dia. Mm. Aleshores, si evitem el consum de tabac, evitem eh, l'alcohol, portem una alimentació saludable, evitem el sedentarisme, tot això són factors que eh, ens, ens poden... O sigui, són protectors de, del de desenvolupament de càncer colorectal i de molts altres mm. que no són tema de I, I jo no sé si aquests factors de, de risc eh, eh, respon a la pregunta de factors de protecció, és a dir, el fet de dir el que no hem de fer ja respon l'altra pregunta o n'hi ha factors de protecció eh, més específics a banda de... O és la, la cara i la creu? Exacte, és la cara i la creu. O sigui, en qüestió del tabac, factor de risc, el tabac. Factor protector, no fumar. Hmm. Factor de ja. risc de l'alcohol, el, el, consumir alcohol, el no consumir-ho, el factor protector. L'alimentació, consum de eh, dietes que són riques en grasses, en sucres, en aliments processats, risc. Eh, Dietes riques en verdures, en fruites, en, en cereals, en legums, mm. protectors. Sí. El sedentarisme, factor de risc. L'activitat física freqüent, factor mm. protector. Estem sempre com baratjant les mateixes... Ah. Mm -hmm. Així és. El, um, clar la per a, per, a, per a fer front al risc de de patir el càncer colorectal, és portar, es podria resumir en portar una vida saludable. Seria el el resum. Eh, a sí. de a banda de de fer-nos la prova exacte. en el cas Eh, exacte, sí. Eh, hem de tindre en compte això el, el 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 participar en els programes de en els programes de cribatge poblacional. I, a més, els avis de vida, eh, per descomptat, sense oblidar que també les condicions socioeconòmiques de les persones influeixen en els estils de vida. Sí. És a dir, no, no tot és una qüestió de voluntat o d'elecció. n'hi ha persones que tenen més opcions que altres. No? Són qüestions de realitats. Exacte. No? Pura, pura i pura dura. Pura i dura. Eh? Supose que el, el, el test que està parlant, el test, uh -huh. el que te puede salvar la, la vida, és una esa campanya de conscienciació eh si nom que realitza l'Associació Espanyola contra el càncer. Tras de fer el test, n'hi han alguns símptomes que, que poden fer son, alçar l'alarma eh de dir, "Uf, a mi em passa alguna cosa rara que puga detectar-se sense fer-se la, la prova, Sí. De sí, el que passa és que el que ens passa en el, en el càncer colorectal és que són símptomes molt inespecífics. Aleshores, eh, si hi ha, per exemple, una hemorràgia digestiva, que anem al bany i, te i tirem sang, pues això ho hem de comentar al, al metge, però també pot ser un canvi en l'hàbit intestinal d'anar al bany dels últims tres mesos, o estar a voltes en diarrea i a voltes en estrenyiment, o tindré una mica de nauses o estar en una anèmia que no es troba eh, la causa. Vull dir, no és, no és un símptoma concret o un grup de símptomes que segur que ens fan entendre que les coses sí. van per ahir, sinó que quan tenim certs símptomes que són de tipus intestinal, ho comentem en el nostre metge de, o metgessa de família, i ell o ella serà qui valore eh, el conjunt de símptomes per a veure si s'ha d'estudiar mm. més enllà de lo que s'està eh, exposant en la consulta. Ah. Eh, I la incidència, eh, estem parlant que qualsevol pot ser, evidentment, de, després de parlar d'aquests factors de risc, qualsevol persona pot patir en arribar a aquesta edat, tram, 50-69, eh, i no és una qüestió de, de gènere, homes i dones mm -hmm. tram de 50-69, estan en el mateix sac, entre cometes. Sí, no? exacte. Sí, mm -hmm. a partir de un, un dels factors que, que hem parlat abans dels que no es poden modificar justament és l'edat. Sí. Mm. I, I el factor de risc eh, és el, de l'edat és eh, normalment... A veure, l'edat de diagnòstic està al voltant dels 70 anys, una miqueta més pront en homes i una miqueta més eh, tard en dones, per al de colon i més vora als 60 en el de recte. Però és molt estrany encara trobar diagnòstics per baix de 50. És per oh. això que el, el programa està dirigit a població entre 50 exacte, i 70. Per cert. Però el més aviat possible. Eh, Beatriz, eh, parlem de colon i color rectal. Uh -huh. És diferent o sigui, el color rectal inclou el de colon. Uh -huh. Perquè el, el, sistema digestiu té diferents parts, una de les parts és el colon, l'altra és el recte, que està al final del colon. Aleshores, quan parlem de l'intestí gros, parlem de, del colon i del recte en, el, en, en aspecte de, de, del càncer ah. colorectal. rectal. Eh, aprofitem aquests últims minuts, eh, Beatriz, d'esta de, la, de eh, he dit treballadora, metgessa de família, treballadora de l'Associació Espanyola contra el Càncer València, moltes línies de treball en l'associació. parlem un poc d'aixòs fronts que sí. hi ha en l'associació. Eh, en l'associació la veritat és que estem molt contents en la unitat en la que jo estic treballant, que és la unitat de promoció de la salut, perquè eh, fa uns anys que, que a nivell nacional l'enfoc ha variat una miqueta de l'Associació Espanyola contra el Càncer i eh, s'estan duent a terme projectes amb una orientació més comunitària. Mm. És a dir, el que més se coneix de l'Associació Espanyola contra el Càncer és l'atenció al pacient i a la família eh, i, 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 el recolzament a la investigació científica. Però pot ser que la part de promoció de la salut encara no es conega massa. I eh, la justificació de que siga tan important que se'ns conega és perquè mm, vorà... Mm, 50%, no, no tant, però quasi dels càncers en general es podrien disminuir mm. Si reduïm els riscos. Clar. i si duguem eh, una vida saludable. Per això estem fent una labor de eh, promoció d'avis de vida saludable creant eh, o propicia que n'hi hagi entorns que protegisquen aquest tipus d'hàbits saludables. Perquè moltes voltes no és el que diem abans. No és una qüestió només de voluntat, sinó que en l'entorn siga fàcil fer no? Els factors eh, socials Exacte. que ens afecten. Aleshores, tenim projectes d'alimentació i d'activitat física en centres educatius, eh, també fem eh, activitat física i eh, activitat física en l'entorn, en rutes saludables, eh, parlem i negociem per a crear espais sense fum en, en, el, en els municipis, en els pobles tot per a que la conscienciació siga de que l'opció més fàcil siga la més saludable. Mm. No? És, és el camí i la direcció que estem que estem defendent ara mateix en l'associació. Mm. Així és. I, I aquesta relació indispensable no? de, de, amb les administracions públiques, per a desenvolupar, com és el cas de la Generalitat Valenciana en aquest programa de prevenció del càncer colorectal, és fonamental no? aquesta col·laboració eh, dels col·lectius socials eh, en l'àmbit sanitari, com pugui ser l'Associació Espanyola contra el Càncer, en aquestes administracions públiques, per a que la difusió eh, siga òptima i siga eh, major, no? Exacte. Sí, al final la importància de generar una xarxa de comunicació sí. que lligue a l'administració, al teixit associatiu i a la població és fonamental, és fonamental per a que qualsevol programa de detecció o qualsevol programa de tipus poblacional arribi realment a bon terme. Mm. I després hi estem els mitjans de comunicació per a fer no ressò so de tot aquest treball Exacte. en equip i organitzat. Eh, Beatriz Vilariño, moltíssimes gràcies per la, per la visita, eh, per, per desplaçar-se fins aquí, sí, fins als estudis de Telesafor, per aprofundir en aquesta qüestió que teníem pendent des de la celebració d'aquest Dia Mundial eh, contra el càncer colorectal, perquè hem d'anar més enllà no? d'aquests dies puntuals. Uh -huh. Hem de treballar i parlar-ne de totes aquestes qüestions, al llarg de tot l'any, no? Exacte. Així és com arribem. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, Fins una Daniel. pròxima. Adeu. Posem nosaltres el punt i final. Esperem que hagin pres bona nota. Recordem ser programa de prevenció que es posa en marxa des de la Generalitat Valenciana per a fer-nos aquesta prova tan senzilla, eh, fonamental, per a les persones, homes i dones, eh, que estan en aquest tram d'edat entre 50 i 50, i els 69 anys d'edat. Si tenen algun dubte, no han rebut eh, la, la carta, la notificació, el test, criden, posen, contacten amb el seu centre de, de salut, eh, exposen eh, que jo no he rebut aquest test, la notificació, i així eh, pues, anem per davant, en aquest cas del càncer colorectal. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.